think it's him. She's gonna shut the door. Avui anirem fins a la Garriga, al jardí de l'Hospital Asil de la Garriga. Coneixerem a Marga Dalmau. Ella és pianista i va ser la primera directora de l'Escola de Música. Hola, Magda. Hola. Com ho hem de fer? Sí? Molt bé. Escolti, sé que aquí amb vostè som a l'Hospital Asil de la Garriga. Sí. Vostè viu aquí? Sí, jo visc aquí, que és a casa meva. Quan fa que viu aquí? 3 anys. Em sembla que el juliol farà 4 anys. Sí. Estava sola a casa i tenia problemes de cames. No en tinc tants, m'han anat molt bé, però vaja, en tinc. I he degut una malaltia. I per no estar sola, últimament, doncs ja tenia lloc demanat, perquè s'ha demanat molt previ temps, i nada menys, de casualitat, em van trucar dient que tenien lloc, si volia anar-hi, si no, em passaven. I doncs em van dir que sí, jo estava sola, els meus pares ja no hi eren i la meva germana viu a fora. I aleshores vaig dir que sí, però amb una condició, que jo tenia una gateta que es diu Mimi, i vivia amb mi, i havia de portar la gata. I en Joan Cruells, el director d'aquí, va dir, cap problema, tu i gata cap aquí. I vam venir, la gata i jo. Molt bé. I ja està, sí. A vostès els vam conèixer la setmana passada. Sí. Perquè han fet aquesta queixa, que arriba sí, fins sí. i tot el síndic de Greuges. Sí, tant. Per aquestes restriccions de visites que han tingut, sí. que han estat, com qui diu, tancats sí. aquí. Sí. Com han estat aquests temps? Bé, no, han estat... Jo sóc bastant positiva. I m'ho vaig agafar molt bé, molt bé. Doncs mira, mirant des de la finestra, m'entretenia molt, mirant l'olivera, que m'agrada molt, mirant els ocells, al capvespre mirant el cel, si estava rient o no, mirant la lluna, i llavors llegint, o oh, tinc un petit piano a dalt, però és d'aquests petits, eh? I em costa. I sobretot escrivint. Escrivint cartes amb gent que ja els tenim en un altre lloc. Heu tingut la sensació que heu estat els grans oblidats de tota aquesta sí. crisi, la gent gran? Això sí, sí, sí. Sobretot els que hem estat en centre, sí. Els que han estat a casa seva sol, doncs, s'ho han organitzat d'una altra manera. Clar, sí. la seva reivindicació era precisament aquesta, no? Exacte. Som grans. Exacte, exacte. I som... La llibertat ha de ser per tothom i podem sortir. Esclar, jo comprenc que tot depenia de salut, de generalitat i no sé, de tot aquest embolic polític, també. Estàvem tots vacunats, tots preparats, sense tenir res. Llavors ens van dir que podíem sortir més els que havíem acabat de passar l'última tanda, que la vaig acabar de passar. I els altres havien d'estar 3 mesos més sense sortir. Per això vam escriure aquesta carta. L'endemà d'escriure o de posar-la en marxa, ens van dir, salut, que ja es podia sortir, però nosaltres ja ho havíem fet i considerem que ho tornaríem a fer i, si és necessari, ho tornarem a dir. Com és la sensació, un cop se surt al carrer després de tant temps i es retroba sí. amb la gent? Ai, bé, bé, bé. És una sensació una mica estranya, però bé, ets aquest, sí, ai, sí, escolta, em perdona, i ens sense mascareta. I el que vaig fer va ser sortir i anar-me a prendre una cervesa. Ah, sí? Oi que... L'havia trobat a faltar. Aquí en tenia, eh? Perquè tenia una vera. Però no era tan bona com la del carrer. Tenia gust de llibertat. Una cerveseta, sí, amb una amiga, amb dues amigues. I ja va estar. I ara aquesta setmana també tinc previst sortir algun dia per lo de la música referent del piano que el tinc fora d'aquí. Ara parlarem del piano, sí. perquè m'ha dit que feia dues coses aquest temps que han estat aquí sí. tancats. Una era escriure cartes a gent que ja no hi és. Sobretot a la meva mare. Què li deia? Oh, mira, li explicava, per exemple, com eren els Nadals, com ho havien passat. Sobretot quan jo m'anava a casa dels meus tios a dinar, quan la meva mare hi era, no hi era, que la meva germana està fora. I
com havíem dinat i això, i li deia, però hi faltaves vostè, l'esperàvem de vostè. De vostè. No, el pare no, pobret, no sé per què, però la mare sí. Sí, sí, sí. I ara doncs li explico coses de que passen aquí, que passen allà, que si estic una mica amoïnada per això, per allò, sí, en fi. Anem ara a l'altre aspecte, aquest de la música que em comentava. Té moltes ganes de sortir aquesta setmana per retrobar-se... Amb el meu piano. Amb el seu piano. Sí. Quina relació hi té amb aquest piano? Una relació amorosa. Mira, va venir un afinador, quan jo estava a l'escola de música a Barcelona, i deia, els instruments, els pianos, va venir exactament els pianos, tenen l'ànima pels que el porten. Perquè és cert, si sempre toques el mateix piano, saps els fallos que hi ha o no, i ho saps. En canvi, quan vas a un altre lloc i has de tocar, tu saps aquell piano també com es respondrà. És diferent del que es porta l'instrument ell mateix, el viol, tot això. Ja saben els fallos que hi ha. I aquest piano jo el tinc des de que tenia 8 anys. Mira, el divendres en faig 84, imagina't. I és una vida. Sí, i és un piano pianola, que les pianoles les feien en l'hotel Blancafort, aquí a la Garriga, que precisament jo vivia a davant. I el pare el va anar a comprar, a buscar. La pianola és feta d'ells, de Blancafort, però tot l'altre, tot, ve d'Amèrica, va venir, d'un piano enorme, amb una caixa molt ampla, perquè hi havia la pianola, els rotllos. Després, quan vaig començar a tocar una miqueta bé, vam fer treure la pianola pel so, perquè ens reduïa el so. I bé, he fet tota la carrera musical amb el piano i després me'l vaig endur també a Granollers, que vaig tenir a part un petit estudi, i després vaig tornar cap aquí amb el piano i ja quan vaig estar sola vaig preguntar si el podia dur aquí. Ja. I em van dir... En Joan Coll em va dir, no, perquè és clar, hi ha molta gent que pot tocar, ha d'estar molt vigilat. I vaig anar al carril, li vaig dir a en Carles, dic, Carles, no sabries pas algun restaurant que volguessin un piano, perquè sempre d'una categoria, encara que sigui pianola, i diu, ai, aquí mateix. I dius, va, vinga, va, anem, dic, doncs vinga, entre tots dos posem el piano aquí. I vaig posar el piano allà. I llavors hi anava a tocar, els diumenges. Em vaig preparar-me altra vegada, però llavors, a veure, no el que tocava a sisè curs ni setè, sinó tot reduït, saps? A més, a l'hora de dinar has de ser molt que la música vagi per sota les veus. Tot i amb això, al final, hi van haver uns clients que es van queixar, que deia que feia soroll. I vaig deixar d'anar-hi. Ostres! Sí, hi ha gent que es creuen que la música fa soroll. I, però estudiava i he anat igual, perquè, esclar, l'únic que tinc és molta agilitat. I llegeixo molt ràpidament música, puc fer-hi disbarats o no, perquè jo als 6 anys ja vaig començar a fer solfeig aquí a la Garriga. O sigui, molta, molta música, anava més adelantada d'allò que abans de tocar el piano, i esclar, això m'ha ajudat molt. Què és el que la va portar a fer música? Tenia 6 anys, els meus pares. Un senyor d'aquí a la Garriga, Josep Paimarí, un gran professional, un gran músic. I llavors, quan ell ja no va poder més, em vaig examinar primer a l'Escola de Música de Barcelona, al carrer Bruc, per lliure, i m'hi vaig examinar 3 cursos de piano i 5 de solfeig. I llavors el mestre va dir, jo ja no puc dur més, perquè ja tens altura. I vaig anar al Liceu, que anava una meva cosina, amb un mestre que es deia Guillermo Garganta, que només volia, bueno, no el millor, però quasi. O sigui, jo estava apuntada al Liceu a classes amb ell, però com que només ens en donaven mitja horeta per fer ja un 5/4 i 5è, era poc, i anàvem dos cops a la setmana a casa seva particularment. I esclar, allà vaig aprendre molt, molt. A part, podia fer harmonia, fer tota la carrera, la tinc tota jo, tinc tot. Era freqüent, a la seva època, que les nenes fessin piano? Bueno, aquí a la Garriga potser no tant. A Barcelona, sí, bueno, també depenia dels pares. Jo de la meva colla només era jo. I
segons com em feia vergonya de dir-ho. Són coses de, no sé, com si fos algú, no sé, anava i venia de Barcelona, que me n'anava al tren de les 7 i 10 del matí, amb unes candeles de gel que hi havia, ja me'n recordo, ja. Perquè vostè és fundadora de l'Escola de Música de la Garriga. Doncs sí, hi havia un altre tipus escola, una escoleta, diguem-ne, d'un senyor que en sabia, però ho feia a la seva manera. Jo vaig anar un dia a un concert d'ells, si això no tira, i li vaig dir, escolta, però jo no ets a pensar que jo hi havia d'anar, eh? Escolta'm, això no ho fas bé, eh? He sentit diverses vegades la mateixa cançó, les flautes i amb números. On vas a parar amb tot això? Diu, mira, mentre els pares estiguin contents i paguin, ja n'hi ha prou. I llavors, uns pares, precisament, que estaven a dintre, en una reunió, i em van dir, per favor, que hi anés, que hi anés. I sí, no m'ho vaig pensar, vaig anar-hi. Vaig tenir la sort, o vam tenir la sort, de tenir l'Ajuntament, el primer ajuntament, el socialista, la Núria Albó. Uh-huh. I em va ajudar, ens va ajudar moltíssim. I la vaig començar jo. Però si no teníem 50 alumnes, no es podia començar. I en l'Ajuntament apuntant, anotant, anotant. El primer any vaig estar jo sola, una miqueta. Llavors ja va venir l'Anna Casanovas, després va venir en Carles Riera, que per desgràcia ens va deixar fa uns anys, gran amic meu, i en Rafael Sala l'any passat. Que per cert, el dia 6 de març li fan un homenatge a l'Escola de Música aquí, amb en Rafael, amb molt amics. I llavors ja vam començar, érem els nens i nenes de l'escola, vam començar a treballar-la i després em van dir, abans en Carles, sí, que si volíem ser de la Generalitat, que va passar la Generalitat i ens interessava, havíem de tenir els títols i els hi vaig portar jo, i com que jo tenia, ho tenia tot acabat, n'hi havia que els hi faltava estètica o un d'harmonia, jo no, jo ho vaig fer-ho. Tot. I va ser per això. No perquè en sapigués més, ni molt menys. Ni molt menys. Però jo tenia tota la carrera feta i m'hi vaig posar. De quina està més satisfeta de l'Escola de Música? D'això que dèiem ara, de veure alumnes que van ser alumnes que ara són, sí, són músics? Sí, sí, sí. I que encara et recorden. Jo soc molt detallista. I recordo moltes coses, però hi ha coses que em passen per alt. És clar que et passi pel costat al carrer una noia i diguin a la seva filla, oh, la meva primera mestra de música, i t'abraci. Això t'omple, t'omple, t'omple molt, molt, molt. I conèixer gent, sí, que he tingut una vida una miqueta moguda, amb això, jo. Sí, per què? Perquè vaig deixar la música. I llavors em vaig dedicar a Barcelona a buscar-me un treball i vaig trobar, molts anys ja fa, una petita botiga de discos. Es deia el Club del Disc. I per què deixa la música durant un temps i se'n va a treballar a la botiga de discos? Sí, perquè quan jo vaig acabar la carrera, van fer oposicions al Liceu. I el sisè curs, el meu mestre m'hi va presentar i les vaig guanyar, a nivell de sisè. El setè no vaig poder-m'hi presentar perquè el meu pare va tenir un accident molt fort i vaig haver d'ajudar a casa i la mare era fora. I el vuitè em va dir el meu mestre, no t'hi presentis perquè hi ha unes oposicions que venen que si es treuen s'ha d'anar a Chicago 2 anys, una beca. I allà pots doncs, acabar els estudis tant però millorar-ho lògicament. I li vaig dir, a més jo devia estar estudiant coses, preparant-te per això. I vaig dir, a la meva mare li va semblar molt bé, però no ho vaig dir al meu pare, mira aquelles coses. I li vaig dir, m'han dit que sí, diu, no, que vingui la teva mare. I li va dir, miri, la Magda no és major d'edat, esclar, 18 anys en aquella època. Si diu que sí, i les treu, perquè les pot treure, però tranquil·lament, treu el lloc com un altre, si no li deixen. I llavors la meva mare rotundament va dir, no. I clar, aquesta espina és la és que li va espina. Fer... Sí, doncs mira, a dins meu. I llavors va ser quan vaig començar a canviar. Anava tocant alguna vegada, però poques. I com s'hi reconcilia amb el piano? Vaig anar fent treballs i llavors vaig estar en el Consorci de Mobles d'aquí a la Garriga, venent. I d'aquí, llavors jo tocava a casa, eh? Ja anava altra vegada fent coses i tot. I després ja, quan vaig estar aquí a la Garriga, a l'Escola de Música, vaig deixar més aviat el piano, perquè t'has de dedicar més als alumnes
i no tens temps, tu, de practicar. És cert, eh? Després de molts anys, vaig anar... Jo tinc afoniatria. Vaig a afoniatria. I la mestra em va dir-me... Bueno, i vaig anar-hi 4 anys. Diu, per què no fas piano també aquí? I vaig anar amb una altra mestra, piano. I em va dir, però què vols que et faci si el fas bé? Dic, però miri, repassar el que jo feia. No vull fer coses noves, però repassar el que jo feia. Però vaja, jo crec que la música és un idioma universal, un llenguatge universal, i que va molt bé en moltes ocasions de la vida, sigui la música que sigui, el so que sigui, eh? Perquè també m'agrada la música moderna, només faltaria. Però bé, jo sóc més de música del tipus d'Elvis Presley, ja. Doncs ens quedem amb aquest missatge seu, de que la música és un llenguatge universal. La música és vida. És vida. Això ho diuen Catalunya Música. I és cert, eh? És cert. Sí. Doncs, Magda, ens ha agradat molt conèixer-la. Moltes Igualment. Gràcies per aquesta gràcies. Conversa. Que va.